5 minuts i ens plantarem a 3:15 del matí. Arriba el moment de parlar de qüestions digitals al matí de Barcelona amb en Pipo Serrano. El matí de Barcelona. La Malassor Pipo ha volgut, bon dia, que la Núria Ferrer avui no pugui estar amb tu. Home, que havíeu deixat una cosa a mitges. Em sap molt greu per la Núria. Em sap molt greu per la Núria, però em fa il·lusió estar amb tu. No, a mi també em fa molta il·lusió. Perquè, clar, la Maieta i jo, ara no expliquem les nostres coses, no cal. Però hem treballat junts, sí. Vam treballar junts i vam coincidir micròfons, potser ja farà... No ho diguis, no cal. Bé, uns anyets, l'edat no cal. Uns anyets. Un temps. Doncs, efectivament, vam deixar un tema pendent i vam prometre a l'audiència que avui continuaríem perquè era un tema molt interessant i l'hauríem de rematar i explicar bé. El tema és que, per qui no ens escoltés i no senti que som una mica marcianos, els ho expliquem una mica, els situem, els posem en context i després recuperem l'entrevista que estàvem fent la setmana passada. Vam parlar de sexe digital. Sí. Havíem parlat de salut, havíem parlat d'automoció, havíem parlat al llarg d'aquestes 30 i escaig, gairebé 40 setmanes de molts temes, però no havíem parlat de sexe. Ens quedava pendent. I vam parlar de sexe digital i d'aquests ninos o robots sexuals que ja estan dotats d'intel·ligència artificial, és a dir, no ho confonguem amb allò que a vegades es veu a les platges amb un comiat de solter, diguéssim, una cosa inflable, sinó una cosa una mica més elaborada, amb intel·ligència artificial. Vam parlar d'una empresa americana i també d'una altra de casa nostra. La de casa nostra es diu Cintea Matus, el seu responsable és l'enginyer Sergi Santos, que en el seu moment va crear la Samantha, la primera nina o robot sexual dotat d'intel·ligència artificial. Amb el Sergi vam estar parlant... No entenc aquest efecte, Xavi, és que no entenc. Parlem de ninos, no de monstres. Amb el Sergi vam estar parlant una estona dimarts, però vam quedar moltes qüestions, i sobretot perquè més enllà que el sexe digital, que no té més que el que és, diguéssim, vam parlar d'un tema, a mi em sembla molt més profund i més connectat al que passa a una pel·lícula que ara, si us sembla, recuperem aquell fragment que vam ensenyar perquè tothom es situï, que és la pel·lícula de Spike Jonze, Her. Buenos días, Theodore. Buenos días. Tienes una reunión en 5 minutos. ¿Vas a intentar levantarte de la cama? ¡Levanta! Qué graciosa eres. Theodore, he visto en tus emails que has terminado una relación recientemente. Eres un poco cotilla. ¿Tú crees? Ya te acostumbrarás. ¿Cómo era eso de estar casado? Sienta muy bien eso de compartir tu vida con alguien. ¿Y cómo se comparte la vida con alguien? La mujer con la que salgo, Samantha, es un sistema operativo. ¿Estás saliendo con un OS y qué tal? Me siento muy unido a ella. Cuando hablo con ella, noto como que está conmigo. Doncs així parlava el protagonista amb aquest auricular, que era aquesta, podríem dir, consciència que li responia, que l'entenia, que empatitzava amb ell. Això és el que vam comentar, vam parlar de la consciència i de si era possible simular-ne una digital que ens acompanya en el nostre dia a dia. I és que, com dèiem, malgrat estar en el moment de la història que més connectats probablement estem en el món, sovint se'ns recorda que això ens ha provocat més soledat que mai. Sergi Santos, bon dia. Hola, com esteu? Molt bé, com estàs? Bon dia, Sergi. Molt bé. Escolta, Sergi, abans d'entrar o de continuar amb el que vam deixar pendent, deixa'ns que recordem una miqueta per qui no ens va escoltar i se situï, perquè amb el Sergi vam parlar de la consciència i de moltes teories que descriuen la consciència. Li vam preguntar si ja havia aconseguit recrear una consciència, si s'havia aconseguit en el món ell o qualsevol, i també ens va parlar de les teories que les he hagut de passar una mica de pressa en perdonar a Sergi, però per no recuperar tot el tall, perquè si no ens tornarem a enganxar els dits. Ens deia una cosa així. Abans de res, Sergi, abans que ens diguis si això és possible, què és per tu la consciència? Perquè abans de fabricar-la hem de definir què seria una consciència. Sí, gràcies. Doncs jo he de definir 4, poder hi ha més o menys, segons amb qui parlis, però hi ha un tipus de teoria que diu que hi ha una llei física entre la física quàntica i la física macroescalar. Podria haver l'escala, de fet jo soc doctor en nanotecnologia i de fet no em crec aquesta teoria. Però per exemple, Roger Penrose creu que la consciència està aquí, a les lleis d'aquesta física. I no, realment ningú ha fet això avui en dia. I no se sap si es pot fer o no.
Bé, he dit que ho havia de passar ràpid perquè Sí. eren 4 teories superinteressants, però no podíem arribar. El que m'interessava recalcar és que el Sergi ens deixava, diguéssim, clar que de moment semblava que això no s'havia aconseguit. El Sergi també ens va parlar d'un altre tema molt interessant, aquest no l'he passat de pressa, que són les referències. És a dir, com s'estableix la consciència a través de referències. El que jo estic fent pot tenir a veure amb la nina que vaig fer fa 2 anys. Li vaig ficar un tipus de número al cap. Aquest número li dic Evoke Potential, i el que fa és... Aquest número el que li dona és la capacitat de tenir una referència. Clar, l'ésser humà sempre té referències, no? Era molt interessant com el Sergi establia això, i avui que la Núria no hi és, i com em sap greu que es perdi aquest tema, perquè a més va quedar molt interessada, ella em deia una cosa quan acabàvem la secció, i el Sergi ja l'havíem acomiadat emplaçant-lo a avui continuar, i em traslladava una pregunta que li voldria fer. Sí, tant. I per tant crec que, justament per si ens està escoltant, que segur que ho està fent, li hem de donar resposta. M'han quedat moltes preguntes, també. Llavors, pregunta-li també si llavors totes les que ha fabricat de robots, si són tots iguals. Saps què em vull dir o no? Perquè si fan les mateixes reaccions dels inputs i el número que els hi ha posat, també és una pregunta que voldria fer. O són diferents, o com ho fa, Clar. Sergi, ara sí. Tornem amb tu, tot teu. Responent a la pregunta de la Núria, totes les nines que has creat, a partir de la Samantha, diguéssim, tots els models, totes les unitats, incorporen el mateix número, aquesta mateixa referència de la que parlàvem? Sí, gràcies. Doncs, primerament, una cosa és la nina aquesta més simple, perquè, clar, li he ficat un tipus d'algoritme molt més reduït que el que estic fent ara. I en aquest número puja o baixa, és un número que referencia una excitació de qualsevol tipus. Pot ser del sentiment d'estar content, del sentiment d'estar trist, qualsevol tipus, sexual o no. Aquest número el que fa és, té una memòria i llavors té una paciència. I llavors té una cosa que li dic libido, que libido té més a veure amb l'excitació. Llavors, cada persona que interactuï amb aquest robot amb el que ja vaig fabricar, que ja està al mercat, que és més simple, però això sí que ho fa, aquest número variarà no només pel que jo li he afegit, o sigui, per l'algoritme, també variarà segons el tracte de la persona amb l'algoritme. Llavors, una persona que sigui molt pacient, doncs farà que la màquina també sigui més pacient. Què vol dir això? Doncs, si potser t'hauria parlat més avui sense que tu interactuessis amb la màquina, avui no et parla tant perquè li sembla a la màquina, amb aquest número, és un semblar, estic parlant... Sí. O sigui, no és una persona, evidentment, estic parlant perquè s'entengui. Llavors, a la màquina li semblarà que tu vols alguna més tranquil, i això és el que farà. Llavors, aquest número, que és una referència... És una mena d'intuïció, no? Clar. Digues? És una mena d'intuïció. És una mena d'intuïció, efectivament. Aquesta intuïció que la gent té, per exemple, si tu et trobes amb algú i dius, ostres, aquesta persona és molt nerviosa. Jo, per exemple, parlo bastant i sóc molt nerviós, doncs, per exemple, interactuo ràpid. Doncs la màquina hauria d'entendre que a mi m'agrada la interactuació ràpida, que no em posa nerviós. Però una persona molt tranquil·la, una persona com jo la puc posar nerviosa, diguem. Doncs la màquina això ho ha de saber. Això és la paciència. Llavors també té memòria. Què significa memòria? Si tu engegues la màquina i no té temps a fer el que ha de fer, sigui el que sigui, doncs la màquina creu que aquesta persona no té temps. I si aquesta persona no té temps, doncs el que farà és reduir la memòria, interactuar, intentar anar pel complet de la seva personalitat, diguem, més ràpid. El que passa aquí és que et perds la personalitat del robot. Per exemple, si tu només engegues el robot 20 minuts al dia, et perdràs la seva personalitat. Però simplement això és perquè no tens temps. Però, escolta, Sergi, el que estàs descrivint és fascinant. Vull dir, és el que més s'apropa, que jo he sentit mai, a l'ésser humà. És a dir, l'ésser humà, d'alguna manera, quan neix, és com una esponja verge, i en funció del seu entorn, en funció de com li parlin, en funció de com el tractin, en funció de les carícies que li facin, creixerà d'una manera amb unes mancances o amb unes fortaleses diferents. I llavors això fa que aquella esponja verge demà sigui absolutament diferent del seu germà, del seu amic, del seu cosí, etc. Per tant, el que tu estàs dient és que el robot que tu crees, dotat d'aquesta intel·ligència, amb memòria, amb paciència, amb líbido, etc.,
quan tornés, o si tornés a tu 2 anys després, seria absolutament diferent de com tu el vas crear. No 2 anys. En un mes ja no l'entenc. O sigui, si algú em truca i em diu no sé per què fa això, jo no li puc dir res. L'únic que li puc dir és això depèn del que hagi passat amb tu. No puc entendre el que ha passat. Per què? Perquè aquests 350 contextes que et vaig dir que té, 350 podria tenir infinits, els recorre d'una manera, i aquesta manera, imagina't el número de maneres que pots recórrer 350 contextes. Clar. Doncs és factorial, és molt gran. No el podria entendre, precisament, no. A mi em sembla apassionant. Empreses com Google, Amazon i totes aquestes també treballen en projectes així o ells no intenten arribar a aquest punt? Home, esclar, tothom intenta això. El que passa és que, a veure, sembla una mica, podries dir, com penses que tu pots fer alguna més millor que Google, no? Doncs estic escrivint un llibre, que el publicaré d'aquí poc, que es titula, que va sobre la consciència, i el que considero és que l'ésser humà, durant els últims 500 anys, ha començat amb el cogito ergo sum. Penso, llavors existeixo, no? El problema d'això, jo li veig un problema al cogito, i això ho comenta ja Heidegger. El problema del cogito és que sóc jo. O sigui, comença ja amb mi, i a sobre li donem molta importància al cogito, al pensar. Cogito vol dir pensar en llatí, doncs això li donem molta importància. L'ésser humà no és només un pensament, ni sóc només jo. L'ésser humà és un jo al món amb els altres. Llavors, que jo sigui conscient relatiu a que aquí, per exemple, hi ha un arbre davant meu, no em fa conscient relatiu a tu. Jo, per exemple, si passo pel teu costat i tu hi faig algun moviment que a tu no t'agrada, tu pots dir sobre mi que jo sóc inconscient. Llavors, és l'altra persona que té la capacitat de dir si el que està al costat apareix com a conscient o no, relatiu a com tu veus a l'altre. Llavors, aquest cogito fa molt mal, perquè aquest cogito personalitza amb tu només, o sigui, tu només estàs tu al... Hem perdut el Sergi? Sí, sembla que s'ha tallat la comunicació. Just un moment apassionant. Jo és que li deia, i quan l'altre dia ho parlàvem amb la Núria, clar, aquest home, el Sergi, que és doctor en nanotecnologia, que és enginyer, que per mi és filòsof, també, perquè parles amb ell i en té un coneixement important, més enllà de la nina, que molta gent, diguéssim, li ha volgut obrir titulars per la nina sexual robot. No? Els mitjans també. A mi el que em sembla al·lucinant és això, és a dir, tu has creat una espècie de rèplica de la consciència humana, de la ment humana, del ser humà, entre cometes. I ha passat totalment desapercebut. I aquesta consciència s'altera en funció del tracte. Em diuen que ja el tenim. Em sembla apassionant. Sergi, perdona, és que t'hem perdut. Sí. Doncs res, ho volia acabar aquí perquè la gent entengui el que és la intel·ligència artificial avui en dia. La intel·ligència artificial avui en dia el que intenta fer és predir. Però l'ésser humà no només prediu. L'ésser humà té una relació amb el món. I, com deia, aquest cogito ergo sum, considero que ha fet molt mal perquè posa el pensament, sobretot el pensament predictiu, com algo essencial a l'ésser humà. I tothom sabem que això no és veritat, perquè tu pots conèixer una persona que, en teoria, no és culta en el sentit del que entenem avui en dia per culte, un universitari, i tu pots dir que aquesta persona és molt persona. Tu pots arribar a dir això. I no té res a veure amb que aquesta persona tingui coneixement del que avui en dia es diu coneixement a la intel·ligència artificial. En aquest sentit, el llibre que estic escrivint, que espero que es publiqui d'aquí poc, va sobre això. Perquè hauríem de deixar a banda el cogito i començar a pensar amb la persona al món. No amb tu pensant, sinó amb tu al món, i llavors pensar és un segon pas. Clar, a mi em sembla, vull dir, el cervell m'explota de l'interès que em suscita i de la quantitat de preguntes que realment hauríem d'estar una hora, però hi ha un tema que em sembla interessant, que d'alguna manera el Sergi, com a creador d'una intel·ligència d'aquest estil, i artificial, és com, d'alguna manera, emular el que fa, o diguéssim, el paper d'un déu o el paper d'un pare. Sí. Perquè el que em preguntava és, quan tu la dissenyes una consciència que deu respondre de formes diferents davant un dubte moral o ètic. I suposo que aquest plantejament ètic o moral és de la mateixa manera, quan tu el crees, com el que el pare li trasllada al seu fill. No? Doncs això també, el que acabes de dir, ètic i moral, són paraules metafísiques també
que rebem del període del cristianisme, de molts períodes històrics de l'ésser humà. Intento no anar a aquest punt, perquè l'ésser humà no és simplement un ésser ètic. Si tu haguessis demanat a un ésser humà, diguem, 3.000 anys, fa 3.000 anys, què significa l'ètica, poder no ho hauria entès de la mateixa manera. Llavors, d'aquesta manera, fins i tot la paraula consciència té molta càrrega metafísica. Significa moltes coses. Llavors, considero que l'ètica és una part molt petita de l'ésser humà. Sembla mentida que es pugui dir això, però l'ètica ja té una ontologia, ja té una descripció, ja té una interpretació, i és molt reduïda relatiu al que l'ésser humà pot fer. En aquest sentit, ni tan sols parlo d'ètica. O sigui, la ment en si que estic fent, i de la que parlo al llibre, deixa de banda aquest tipus de coses de moment. Això serà un segon pas. Escolta, Sergi, aquesta és l'última secció d'aquesta temporada, però a mi m'agradaria que passat l'estiu en parlem amb calma, perquè a mi em sembla apassionant. Vull dir, un dia potser que vinguis als estudis. Jo t'agraeixo molt que t'hagis saltat les teves pròpies normes i que per segon cop hagis atès un mitjà de comunicació, en aquest cas que ens hagis explicat això, perquè em sembla molt interessant i perquè moltes vegades jo crec que els mitjans no t'han sabut tractar o han sabut escoltar el que hi ha al darrere de tot. Així que, si et sembla, passat l'estiu en parlem. I amb el llibre, no? Exacte, i amb el llibre o quan el tinguis a punt de sortir del forn ens l'avances a nosaltres. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies, Sergi. Una abraçada. Moltes gràcies. Adéu-siau. Escolta, dit això, i ens queden 3 minuts i mig, és que jo no puc acabar la darrera secció d'aquesta temporada sense portar-vos tres aplicacions que crec que us he de portar, diguéssim, de cara a la platgeta. Ai, sí, tant, sisplau. Segur que us anireu a la platgeta sisplau, i, per tant, tres aplicacions molt ràpidament que us ajudaran a trobar, el primer de tot, la platja perfecta. Imagina una calita, yo te sirvo una clara, es verano y luce el sol, es la costa catalana y estamos tranquilos, como anestesiados. Después del gazpacho nos quedamos dormidos, mirando Tour de Francia en la típica etapa donde Lance gana, imponiéndose el sprint con un segundo de ventaja. Escoltaria aquesta cançó i no us explicaria les APPs perquè m'agrada molt. És bestial. De la fe. Sí. Doncs us deia, la primera aplicació necessària és trobar la platja, no? Diguéssim, ens posem al cap de qualsevol família, diguéssim, o persona, i playa. I on anem avui? Una secció que es diu iPlaya, per iPhones i Androids, gratuïta, una app creada a Espanya que compta amb 2.000 platges de tot el litoral espanyol, previsió meteorològica, temperatura a l'aigua, onatge, marees, moment de la sortida i posta de sol, previsió de la meteo, et diu com és la platja, les característiques, la longitud, l'amplada, la composició, tots els serveis. Número de guiris? El que vulguis. Número de guiris encara no el diu, però segur que en sortirà una que serà i-guiri. Anem a la segona, perquè si tenim a l'iPlatja, potser cal tenir controlat o triar bé la platja amb l'ajut d'una altra app, que és Chiringuia. Oh! Sí. No confondre amb el Chiringuito, per sort no hem posat aquesta cançó. Chiringuia també per iPhone i Android, totes les que avui us porto són per totes les aplicacions. Aquí tenim l'oferta de cada Chiringuito. Ja sé que no es diu Chiringuito, però Chiringuito ens agrada. Es diu guingueta, sí, ja ho sé, però a mi m'agrada Chiringuito. Especialitats, tapes, còctels, tot el que tenen els Chiringuitos. Els esdeveniments que s'organitzen, música, monòlegs, la ubicació exacta de la platja o de la cala, gràcies a que tots tenim aquest sistema de geolocalització, els horaris d'obertura, d'informació de contacte, el telèfon, el mail, el que sigui. Si és accessible en peu, amb cotxe, en barco o del que sigui. Característiques de tota mena, també de la sorra que hi té, etc. Hamaca, zona chill-out. Ara ja tenim la platja i el Chiringuito, la guingueta. No pot ser millor. Sí, home, hi ha un tema que potser hauria d'importar-nos. Quin? Les meduses aquestes. Efectivament. Ai, sí. Que cada estiu hi són i t'esguerren al bany. Efectivament. Passem de cançons molt modernes a això. Bé, com deia, un tema que preocupa molt és, escolta, si he trobat la platja perfecta amb una guingueta, un xiringuito, jo vull fer un banyet, però m'agradaria que no me l'esguerrin a les meduses. I, per tant, hem de buscar una altra app que es diu iMed Jelly. iMed Jelly. Acaba amb D, iMed amb D, Jelly, de Medusa. És una app actualitzada a diari on podem comprovar com està cada espai de la costa catalana, en aquest cas de la costa catalana, per saber si ens toparem amb meduses o no. És certificada, és una app molt professional, perquè al darrere estan professionals de l'Institut de Ciències del Mar. Sí, i tant. Ens dona protocols de primers auxilis si ens piquen. Hi ha un formulari de contacte, això em sembla molt interessant, entre banyistes que han rebut una picada i experts en dermatologia i toxicologia del Clínic de Barcelona. Està molt bé, informació de les meduses, bé, tot. Per tant, ja tenim la platja, tenim la guingueta i sabem si hi haurà meduses. I amb això, estimats, me'n vaig a la platja. Bon estiu, que disfrutis molt, Pipo. Igualment. Adéu-siau. Gràcies a tots i perdons a la Núria. Gràcies per aquesta temporada. A vosaltres.
Vinga, doncs en 30 segons repassem l'equip del programa que fa possible el Matí de Barcelona. Biel Cadilla, Bea Rodríguez, Patricia Cirera a la redacció, Bàrbara Rexter i Laura Crespo a la producció, el corrector tècnic Xavi Calvo, Maia Castanyer i Núria Ferrer. Moltes gràcies a tots. I Jordi Bartomeu, que també ens ajuda molt. Gràcies a tots i fins demà. El Matí de Barcelona.